Uns 200 pilots de trial han participat a la prova dos dies de trial de Camprodon, que s'ha celebrat aquest cap de setmana al circuit Nosser Park de Font-rubí. La competició ha comptat amb un recorregut de 20 zones, amb reglament non-stop i 5 categories de diferent dificultat. El pilot basc, que competeix al campionat del món absolut, Jaime Busto, s'ha endut la victòria de la categoria més difícil. Els altres vencedors han estat Àngel Llopis, Javier Serra, Santi Serra i Pau Martínez. Vull dir que és una valoració increïblement fantàstica. Per què? Doncs perquè està en un moment molt delicat pel tema del Covid i és un tema que hem superat molt favorablement, sobretot perquè hem quedat impressionat per la gent, el respecte que ha tingut a tot el protocol, a les distàncies, tenint en compte que el trial també és un esport individual, no és d'equip, lluites tu mateix, sortir en un cada minut, per la muntanya pràcticament ni et trobes, i els llocs que hem coincidit, com és ja el restaurant i l'hotel, hi ha hagut el protocol de tothom de màxim 8 persones. El dissabte les pluges van complicar les coses a més d'un pilot, cosa que va fer que l'esdeveniment fos més tècnic i dur. També l'organització va tenir algun mal de cap, ja que la quantitat d'aigua caiguda va fer modificar més d'una zona. Malgrat això, l'organització va poder refer el circuit. Pràcticament estava tot pensat en sec, veníem d'una sequera impressionant, i el dia abans va fer un diluvi quasi universal, que es diu. Ens va haver de canviar tot el recorregut, les zones molt difícils, gent molt cansat, i el segon dia molts no van pogut sortir, doncs, per això, perquè la duresa de la prova. Tot i així, els controls correctament allà aguantant estoicament, doncs, les inclemències del temps, i avui per sort ens ha fet un dia fantàstic, genial, de sol, i tothom ha quedat molt, molt content de venir a participar en aquest trial. Enguany ha estat la quarta edició d'aquesta prova i l'any que ve l'organització espera poder tornar a realitzar una competició com la d'aquest any.